Hola a tothom, ara jo us explicaré una mica com, utilitzant models hidrològics, podem identificar patrons i tendències en el cabal dels rius per identificar això, tendències cap a més sequera o altres tendències. Així com a introducció, com ja s'ha comentat aquí al Mediterrani som particularment vulnerables a l'escassetat d'aigua. I factors com l'escalfament global i els canvis d'ús de sòl i la sobreexplotació de recursos encara l'agreugen més. I per tant, una gestió de l'aigua eficient, sostenible i sobretot informada és necessària per poder continuar donant suport al desenvolupament de la nostra societat. I aquí es entenen aquests models hidrològics, que representen una potent eina de suport a la gestió i a la presa de decisions. Què ens permeten fer els models? Els models, per una banda, ens permeten caracteritzar i avaluar el funcionament dels sistemes fluvials tant al passat com a l'actualitat. Però, sobretot, més important encara és el seu ús amb les prediccions. O sigui, utilitzant prediccions tant climàtiques com de gestió, podem predir quina serà la disponibilitat de recursos hídrics en el futur. I, per tant, donar suport a la gestió, naturalment. Ara us explicaré una mica el model que hem desenvolupat aquí a ICRA per conques internes de Catalunya i l'hem aplicat per identificar patrons i tendències durant els últims 20 anys, o sigui, les primeres 2 dècades del segle XXI. El model hidrològic que hem utilitzat es diu SWOT Plus i bàsicament, com ens explicava en Warren, això seria el balanç d'aigua. I el model aquest simula aquests processos per poder predir l'aigua que hi haurà. Però no només tracta el balanç d'aigua, sinó que és un model més complex que també té en compte qualitat d'aigua, ja sigui amb cicles de nutrients o altres contaminants, i també processos de plantes i, molt important, processos de gestió que ens poden afectar, ja siguin agricultura, gestió dels embassaments, tot això el model ho té integrat i serveix per poder predir a nivell de conca tots aquests processos. L'aplicació que vam fer d'aquí conques internes ha sigut la major part de conques internes i l'hem calibrat pel període 2001-2022. Hem aconseguit un bon ajust en aquest cabal simulat i després hem utilitzat indicadors d'alteració del règim hidrològic i d'intermitència per poder identificar patrons i tendències, a veure quines són les tendències en aquests indicadors, que els hem quantificat calculant-ne la pendent per saber si són tendències positives o negatives i hem aplicat un test per saber si eren significatives. I, bàsicament, hem trobat que quan hem fet servir aquests indicadors calculats a partir de dades observades en estacions d'aforament i ho comparem amb els resultats del model, ens donen valors similars. O sigui, quan hi havia una tendència, el model ens la captura i ens la captura en pendents similars a les mateixes direccions i, per tant, és una bona eina per poder predir a nivell de tota la conca aquests patrons i tendències, perquè a diferència de les estacions d'aforament, el model ens permet tenir una sèrie contínua per tots els anys, en lloc de tenir buits en el registre, i també ens dona un bon... O sigui, a nivell espacial té una extensió molt millor que no pas l'estació de les estacions d'aforament. Llavors, quins són aquests resultats? Quines tendències hem identificat? Bàsicament, com ja hem vist en els gràfics dels indicadors de precipitació i evapotranspiració, tenim una tendència més sequera, menys aigua. I també ho hem vist aquí amb aquest model. Hem vist una reducció en el cabal total. Això seria un gràfic on el vermell representen tendències negatives en aquest cabal total anual i a excepció d'alguna capçalera veiem vermells o no significatiu. I també, cosa important, hem vist un augment molt significatiu de la intermitència. En aquest cas, l'indicador serien els dies anuals on aquest tram de riu s'asseca. I aquí el blau no és que hi hagi més aigua, al contrari, és que hi ha més dies que el riu s'asseca. Per tant, aquí encara és més significatiu que moltes zones han augmentat la intermitència. I aquesta intermitència, aquest altre indicador seria el percentatge de la xarxa fluvial total que almenys un cop l'any s'asseca. I també, significativament, hem identificat una tendència que va en augment. I això es pot correlacionar amb augments de temperatures, com ja hem anat veient,
i amb disminució de la precipitació, tot i que la precipitació als últims 20 anys a nivell de conques internes no s'ha observat una tendència negativa significativa, però tot i així sí que veiem una correlació molt gran entre els anys secs i l'augment d'aquest percentatge de la xarxa fluvial que s'asseca en algun moment. I així, com una mica de resum, per què ens serveixen els models? Tots aquests models, la seva gran gràcia és que podem jugar amb prediccions i donar suport a la gestió, promoure una gestió sostenible i, per tant, augmentar la nostra resiliència i la de tota la societat. Si algú està interessat, aquí en aquest QR hi ha l'article i ja és tot. Gràcies.